Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Les xarxes socials, a part d'entretindre, té una funció molt interessant i a vegades molt desconeguda, que és la divulgació. Avui en parlarem. També ens aproparem a Cervera per explicar-vos que s'està preparant la nova passió, la passió de Cervera per Setmana Santa. Visitarem una explotació, una exposició sobre l'art de cosir i des de Mollerussa us informarem de la nova edició dels Premis Maria Mercè Marçal. Comencem. S'obre el teló al Gran Teatre de la Passió de Cervera. Avui a Connecta Lleida Pirineus entrem en un dels seus assajos i veiem com s'estan preparant i també fem un reclam. Estan buscant figurants i també personal tècnic. Avui en Connecta Lleida Pirineus descobriram què hi inflaran, quines són. Per exemple, principal, hi ha plataforma que ha naixut entre Promoi i Defene era aranès. El Premi de Poesia Maria Mercè Marçal arriba a la 25a edició. Aquesta nit se celebrarà el tradicional sopar literari on es donarà a conèixer el guanyador o guanyadora. En uns minuts us en donem més detalls al Connecta Lleida Pirineus. Comencem ja el nostre viatge de cada dia, de dilluns a divendres, a Connecta Lleida Pirineus. Queda poc més, poc de, que arriba la Setmana Santa, poc més d'un mes. Amb ella, una de les representacions més tradicionals del nostre país, els parlem de la Passió de Cervera, que ja han començat els assajos i ara fan una crida per trobar nous voluntaris. Ens endinsem a dintre d'un d'aquests assajos i connectem amb el teatre i ara mateix en Josep Cambrai, que no sé si acabarà pujant o no a l'escenari, però el que sí que és cert és que s'explicarà quina és la problemàtica que tenen amb els voluntaris. Josep, bona tarda. Bona tarda, Mariví. No ho sé si acabarem damunt de l'escenari, perquè ja parlant amb ells, ja m'he intentat liar per a venir a actuar, però ja veurem. Aquest any segur que no, l'any que ve ja ens ho pensarem. Mira, una cosa que diuen molt la gent, els músics, els actors, la gent relacionada amb el món de l'espectacle sempre és: no puc, tinc assaig, com diu la meva samarreta, perquè és gent molt, molt compromesa. I aquestes persones, no? Concretament en aquesta producció, són persones que no són professionals, sinó que tenen la seva feina i venen aquí com a voluntaris, col·laborant tots per crear aquest gran espectacle que és la Passió. Bona tarda, Mariona, tu ets una de les tres directors, sou, que us compagineu una mica la feina. Com feu per organitzar, compaginar una mica la vida professional, no?, amb la vida intensa d'aquests mesos quan esteu preparant la Passió? Que nosaltres a nivell de l'equip directiu potser intentem treballar just després quan s'acaba la Passió, ens donem un temps com de descans i després ja comencem a treballar, així no és com tots els dies, sinó potser fem una reunió setmanal o cada dues setmanes i després a mesura que s'aproxima el dia pues, ja anem treballant més seguit. I bueno, ara ja és, intentem ficar els assajos sempre al vespre, normalment amb divendres o dissabte al matí, per exemple, per intentar que tothom pugui, la gent ja hagi acabat de treballar o aquestes coses, a vegades hi ha el que no pot venir o així, però intentem moure i bueno, fem el que podem, la veritat. Perquè a més és una producció amb moltíssima gent involucrada, centenars de persones, entre actors, figurants, equip tècnic, sou un munt i també és una cosa molt tradicional d'aquí de Cervera, no? Que podríem dir que pràcticament una persona de cada família hi haurà participat en això. Sí, sí, això és veritat. Sí, normalment parles i dius, sí, el meu pare sortia, o el meu avi, o jo hi he anat, no sé què. Sí, sí, la veritat és que l'únic que és, la clau és tenir potser una bona organització. Si nosaltres intentem tenir pues, l'equip de tècnics, tenir-lo organitzat, però ells mateixos ja van treballant al de vestuari, igual, o sigui, ens fiem dels nostres col·laboradors, per dir-ho d'alguna manera, perquè tot no ho podem fer. I aquest any esteu fent una crida, no?, per a que vinguin més voluntaris a tant de figuració com de regidoria, de maquillatge, de vestuari. Fa falta gent. Fes una mica també aquesta crida per a què voleu la gent. Exacte, en realitat, o sigui, com és un espectacle molt gran, llavors, clar, necessita com moltíssima gent per fer-lo funcionar i com hem dit, doncs, com som amateurs, doncs, no tenim 24 hores o 8 o 9 hores al dia, sinó potser més n'hi podem posar una o dos. Llavors, clar, necessitem molta més gent. Llavors, per exemple, l'equip de vestuari, ells treballen, doncs, més o menys venen cada tarda o així, i després a la obra, no? Potser necessites dues persones allà. Però, clar, a vegades també la mateixa gent de vestuari potser fa algun paper. Llavors, clar, sempre necessites molta gent, a maquillatge igual, tècnics igual, bueno, per això sempre estem fent una crida, ja que la família és gran, però
podria ser-ho més i nosaltres sempre donem la benvinguda a tothom. I porteu ara des del gener ja assajant. Com està anant això? Queda menys d'un mes per l'estrena. Com ho porteu? Com van els nervis? Bueno, ara ja estem una mica nerviosos, ho portem bé. O sigui, al principi vam començar a assajar potser amb els personatges més nous o més, com que tenen més text, ara ja comencem a assajar més a nivell global, escenes senceres. Per exemple, avui tenim assaig amb el poble, de manera que vol dir que ve tothom. I llavors comencem a veure quins canvis hi ha, com s'han de moure, perquè quedi més bé. Doncs gràcies, Mariona. Ara mateix estan fent assajos individuals i dintre d'una hora és quan vindrà aquí tot el poble i estarà tot l'escenari ple. Però us volem explicar una mica més de les funcions de les persones que no són actuar, no? De totes aquestes tasques que hi ha darrere d'escena, però que en una producció com aquesta, que no és professional, també és molt important fer-ho de manera professional, que les diferents posicions totes juntes són les que fan que l'espectacle funcioni. I ens han explicat diferents aquestes posicions, començant per la de regidoria. Problemes ara mateix amb aquesta connexió. De seguida tornarem i en Josep ens continuarà explicant, però si us sembla el que fem és anar amb els serveis informatius de Lleida Televisió. Eva Cortijo avui tampoc no ens acompanya, però sí el Marc Piqué, per explicar-nos quines són les notícies més destacades de la jornada. Marc, bona tarda. Bona tarda. Avui a l'informatiu us mostrarem la manifestació que han fet els pagesos pels carrers de Lleida per reclamar mesures efectives contra la plaga de conills. Un altre tema d'interès serà la presentació de la nova temporada de floració del Consell Comarcal del Segrià, en la que hi prenen part 17 municipis. I pel que fa als esports, repassarem les prèvies dels equips lleidatans d'aquest cap de setmana i coneixerem els últims fitxatges de l'ICG Força Lleida i el Lleida Esportiu. Els esperem. Gràcies, Marc. Intentem connectar de nou amb els nostres companys que estan al Teatre de la Passió perquè ens expliquin una mica doncs, quina és la crida que fan, no solament a nivell professional d'actors i actrius que necessiten com a figurants per a poder participar a la Passió de Cervera, sinó que a més necessiten aquella part que no es veu tant però que és tant o més necessària, com és la part tècnica i regidoria, per ficar una mica d'ordre a tots els caps de setmana que han de cobrir, Josep, perquè realment la passió no solament és un dia, sinó que és el compromís de moltes setmanes. Exacte, Mariví. Com hem dit, en aquest mundillo no, el compromís és molt important perquè hi ha molts factors a dins d'un espectacle i tots són importants per a que surti bé. I hem vingut una estona abans de que estiguessin assajant i les diferents figures de, per exemple, regidoria, maquillatge, il·luminació i vestuari ens han explicat quina és la seva feina per animar la gent a que hi participi, que vegin que tothom, si tenen ganes d'aprendre, poden venir aquí i disfrutar del teatre. Comencem explicant-vos en què consisteix la funció dels regidors. Bé, la nostra feina és una feina que consisteix en que totes les escenes estiguin al seu lloc, els personatges, tot ben muntat, i sempre estem en comunicació doncs, amb vestuari, amb els tècnics, i llavors procurem que cada moment hi hagi tothom als seus llocs, que tot vagi perfecte. I quan donem l'autorització d'obrir, pues s'obre l'escena. Sempre estem parlant que tenim tres escenaris, per tant, sempre hi ha una funció a cada escenari. Per tant, mentre actuem en un altre escenari, l'escenari que està tancat s'ha de procurar que es quedi muntat amb tots els personatges, i llavors pues, anem avisant a vestuari, falta tal personatge, falta aquest, i procurar que tothom estigui al seu lloc. Una mica vigilar que tot estigui al lloc i que tot funcioni correcte. Que tot estigui correcte. I la que també està a regidoria és la Carme, que també s'ha estat a maquillatge, perquè és una cosa també molt comú aquí a la Passió de Cervera, de passar per diferents llocs cada any, no? Explica'ns una mica, les persones que es fiquessin a maquillatge, quina és la feina que farien? A maquillatge hi ha molta feina, hi ha feina constant, hi ha feina durant tota la... durant tota l'estona, no només al principi, com podria semblar. Al principi és quan hi ha més feina, perquè s'ha de posar, bueno, s'ha de posar a base de tothom, s'ha de tal, i després hi ha feina fins al final, fins ben bé al final, perquè quan crucifiquen a Jesús amb els dos lladres, s'ha de posar sang als dos lladres, s'ha de... Bueno, s'ha de fer molta cosa.
I és una feina que no és frenètica, diguéssim, però és constant. I que s'ha d'estar atent, no?, també, de que sigui el moment concret. Sí, exacte. Normalment els propis actors ja saben més o menys quan han de baixar a maquillar-se. De vegades hi ha actors que no apareixen, però a part d'això... Bueno, però a vegades no, hi ha actors que no apareixen, però si no hi ha la feina dels regidors, no?, que els van a buscar, els estiren de l'orella i els porten al lloc on han d'estar. I després tenim aquí el David, que actualment fas de Judes, també has estat fent de director, com dèiem, multidisciplinar sou aquí. I també portes la part tècnica de llum. Exacte. Què busqueu en les persones que vinguin aquí, que vulguin ser voluntàries, en la part tècnica de llum i so, per exemple? Bé, doncs busquem una miqueta l'interès aquest del tema tècnic, del tema d'il·luminació, doncs, tema so, gent que tingui ganes d'aprendre d'aquest món, no?, que és un món que a vegades passa una mica desapercebut, que no coneix massa ben bé, doncs, i doncs aquí doncs ensenyem una miqueta, doncs, a com funciona tot el tema de llums, de doncs, ara els focos, quins focos serveixen per què, com funciona tot el tema de doncs, dimmers, línies, també el teatre és immens, llavors doncs també doncs, quins focos il·luminen més, quins il·luminen menys, i tot això una miqueta, i busquem gent doncs, que tingui ganes d'aprendre això, no? Perquè clar, al final aquí la passió de Cervera també és un aprenentatge constant, no?, amb això d'anar canviant també de rol. Si la gent està interessada en aprendre, doncs aquí se li donen les eines per a que pugui anar a l'àrea que més li interessa. Exacte, sí. És com una escola, és un aprenentatge total. Jo vaig començar sent actor, bueno, i he anat passant per diferents llocs, com ja has dit, i mira, doncs ara estic amb el tema tècnic, direcció, actors i això. Doncs gràcies, David. Anem a conèixer una altra figura, que és la figura de qui porta el vestuari. Rosa, explica'm una mica, la gent que ara voleu animar, que us falta gent també a l'equip de vestuari, quines són les tasques que realitzeu? De tot. Es fa el que convingui. Tenim la tasca que és més llarga, que és la de tot l'any, perquè nosaltres comencem quan baixem l'últim teló, que ja es comença a netejar tot el més bàsic, i després la més ràpida, que és quan ja ens fan els càstings anuals dels nous actors que ens entren, i s'ha d'adaptar la roba a la gent, perquè nosaltres podem tindre dos magdalenes, bueno, Jesús, potser no tants, cada personatge pot tindre diferents actors, llavors la roba ha d'estar neta cada setmana, a la vegada ha d'estar adaptada al personatge, i nosaltres hem de fer des de cosir un botó a si convé fer un trosset de patró i cosir a berlocar i planxar. Vull dir que qui vulgui vindre, li agradi el que li agradi, casarà amb nosaltres. Seguríssim, eh? Doncs ja heu vist, això és el que necessiten aquí dels voluntaris per a que participin a la Passió de Cervera, una obra que porta 500 anys celebrant-se, que és una gran tradició en un teatre com el Gran Teatre de la Passió de Cervera, dels més grans de Catalunya, dels 5 més grans d'Europa, amb 1.700 localitats. Ja ho sabeu, qui vulgui participar, doncs que contacti amb la Passió de Cervera per participar en aquest gran espectacle multitudinari. Gràcies, Josep. Queda't amb la pàgina web perquè l'any que ve ja et veig damunt de l'escenari. Que vagi bé. Nosaltres el que fem ara mateix és deixar Cervera i ens anem fins a la Vall d'Aran. Avui us parlarem de les xarxes socials, que tenen una faceta magnífica per la divulgació, si sabem treure-li el profit. Doncs un grup de joves han promogut la coordinació amb l'Institut d'Aran una proposta per dinamitzar i defensar l'aranès entre els adolescents del territori. Es tracta de parlar aquest idioma a les xarxes socials, a Instagram i TikTok, per mantenir viu l'idioma. I ens ho explica ara mateix l'Àlvaro Ordóñez. Hola, què tal? Us trobem així en l'Institut d'Aran plaçat en Vienta. Coneixer la iniciativa Tablà Curiosa, que està guanyant molt bona acceptació entre el jovent i que precisament són dels pregets, i que s'ha vestit d'una espècie de plataforma en poder promoure de forma més entretinguda en aranès. Vam conèixer més detalls d'en Lourdes Espanya, que era coordinadora d'aquest projecte entre els mainatges de Dijou de Batxillerat. Lourdes, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Didiem, no? Un projecte entre promoure en aranès, no? Un projecte entre promoure en aranès, hem vist a partir d'aquesta enquesta que sé que a inici de curs que l'usatge en els llocs socials de l'aranès era nula, era escassa, i a la vegada des de centre decidirem, bueno, començar amb un projecte en començar a promocionar l'aranès
en els ilats. Ens acompanyes en els presentes? I tant que sí. Doncs vinga, vam a passar a poc a poc a conèixer a d'aquests protagonistes, protagonistes que van de just del nom de Influaran. Vam a parlar de mi, de ser coordinadors i responsables en aquest cas de l'alumnat que hi ha, Àlex. Àlex, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Men, com és aquesta, aquesta idea de bastir Influaran? Doncs tot comença de la nostra professora Lourdes. Ens presentem que era idea de presentar-nos a aquest concurs d'un perfil d'Instagram i promocionar la llengua i utilitzar-la mediant els agilats socials. Com va? Perquè l'objectiu és acro, eh? Que més joent hi puguen arribar a conèixer aranès. Què tal, com va? Pues la veritat que força ben. Després d'haver guanyat el premi i tot això, hem hagut un moviment molt gran. No ens demoràvem d'un principi que tanta gent s'interessés per la nostra llengua, perquè també hem rebut missatges de gent d'hora d'Espanya, inclús que s'interessen de volent saber com se parla, no? I que explicàvem i ensenyàvem tot. Gràcies, Àlex. I ara ja seguiran parlant també de més to, companys. En aquest cas, amb Ariadna, que ja veiem que estàs en aquest perfil d'Influaran, no? Hola, soy Influaran. Us pots trobar tant en Instagram com en TikTok com a Ticarantoc. I bueno, bàsicament el que pensam i continguts tant de gramàtica, com a d'ortografia, com a de tendències de típiques que ve virals. Més en comptes en català, en castellà, que hi era la llengua que predomina en totes les redes socials, les demen aranès. Vedem que ho ets molta implicació també per part dels professors. Vos ajuden a aquest challenge que se diuen. Oh, sí, les agrada molt gesse tant als professors com als alumnes. Hi ha un gran impacte els vídeos que gesen els professors, com a, per exemple aquest. A la gent les agrada molt. Solen elegir els professors que volen que gesquen. Les agrada tant a ells com a Sauti. Quin és el proper pas? Què és això que volets assajar de cercar d'Ami Floran? Què volets? Que l'aranès sigui més utilitzat en les redes socials, en comptes de que sigui tot en castellà o en català, que se fomente més el coneixement i l'ús de la llengua aranesa en les redes socials. Molt bé, doncs mos diria abans, Àlex, que avui hem guanyat un premi i a distinció, que ara, Jan, què tal, bona tarda? Bona tarda. M'ho l'aproparà. Jan, què és això que has guanyat exactament i on aneres a remassar aquest premi? Doncs aquest premi l'anem a remassar en Tolosa, en l'Hotel Regional d'Occitània, a un segle conferència a tot. Et premiagués, mos lo de que president de la Generalitat de Catalunya. Doncs aquest premi hi ha quantitat de sous, que hi ha avui tres categories. Nosaltres estem en una categoria col·lectiva, ja que hem un grup. Doncs aquest premi guanyat s'emplearà o ben tant nostre futur o ben a poder millorar aquest projecte d'Influaran. Perquè, bueno, demà ara mateix que ets ja gran a representació dels membres d'Influaran, guaire persones formats a aquest col·lectiu, no s'haig de deixats d'obert a la porta a poder d'idees joan i de futur de disau de batxillerat o d'auti que venguen? Doncs de normal hem wait. Doncs això ho hem pensat, creo jo, idea nostra, a la vegada seria un xinyau estrany, no? Que les seguis que hi ha d'alta gent, més la gràcia seria que ho contesquem en nosati en futur. Molt bé, doncs Jan, gràcies també, que vagi molt bé. Bé, ja vedets aquesta iniciativa d'Influaran, que això que cerca que s'hi promoui aranès a través de les socials, i com us ha comentat Ariadna, les podeu seguir en Instagram, que Influaran, SNU en TikTok, que Tic Arantoc. Gràcies, Àlvar. Us heu parat a pensar mai quins objectes de la vostra vida quotidiana us representen més com a persones? Segurament se'ns fa difícil plantejar-nos aquesta pregunta perquè tendim a veure els objectes només com a coses físiques, però darrere de la seva aparença s'amaguen més coses. Això és el que han anat a buscar i buscar una exposició que s'inaugura aquest vespre a la Seu d'Urgell. I on es troben ara mateix en Jofre i l'Eva perquè ens ho explicaran. I sobretot, Jofre, què és el que podem veure? Bona tarda. Hola, bona tarda, Mariví. Doncs ara us ho explicarem. Són diferents objectes, creacions relacionades amb el món de la costura, però també a darrere amaguen alguna cosa més, algun significat, i és el que busca transmetre aquesta exposició. Qui ens explicarà molt bé això és la Carme, la seva autora. Bona tarda, Carme. Bona tarda. Explica'ns, per què has triat fer aquestes creacions relacionades amb la costura i què amaguen al seu darrere? Bueno, és un petit homenatge al món de la costura, als objectes que en principi
hem heredat, en el meu cas, i són objectes que estan molt cargats de simbologia i de molta emoció. Són els objectes que tenim a casa tothom, no? Com botons, com agulles de cosir, com puntes, mocadorets que abans es feien. Tot aquest món d'objectes tan particular, no? Amb tota la carga emocional que tenen. I de quina manera els has volgut representar tu, d'aquesta manera artística, amb diferents tècniques, per exemple aquestes que tenim aquí al costat nostre, no? Sí, treballo amb la ceràmica, concretament amb el gres, amb el refractari i amb la porcellana, no? Que em donen aquesta manera de treballar, que tenim aquest diàleg, no?, del teixit i la textura, que em va perfecte, no? Tu l'has titulat Del fil a la terra. Sí. Què busques amb aquest títol? Jo busco, perquè el fil de la terra, o sigui, els fils tenen molta... són resistents, no? Però a la vegada són fràgils, com la terra, com la ceràmica, que a la vegada és molt forta, però és molt fràgil, no? Jo busco aquesta dualitat, no? Donem prou importància a aquests objectes quotidians, tu creus, en el dia a dia? Bueno, sí i no. Quan ho trobes als encants o en mercats tirat, o, bueno, penses que la gent no hi dona atenció, no hi pare atenció. Això és una mica cada un el valor que li dongui, no? Doncs gràcies també per explicar-nos-ho, Carme. I acabarem parlant també un moment amb la Gemma Guàrdia, perquè aquest acte arrenca els actes de commemoració del 8 de març. I a més hi ha un aspecte del que hi voleu remarcar, no?, aquest any, que també està relacionat amb aquesta exposició, Gemma. Sí, bé, aquest any, com tu has dit, el propòsit que ens hem fet, o potser va ser de manera inconscient al principi, és posar en valor el paper de les dones locals o amb un vincle, com és el cas de Carmen Bernon, que no és de la Seu, però ha estat vinculada a la comarca durant molts anys, posar en valor aquestes dones que tenen un paper destacable en el món de la cultura. No? La Carme avui inaugura, podrem veure la seva exposició durant tot el mes, la setmana que ve a l'acte institucional, que és el dimecres, la Pilar Planavila i l'Agnès Arajo ens oferiran un concert amb obres de dones compositores, i divendres de la setmana que ve la Clàudia Colom ens presentarà el seu primer disc en solitari. Bé, gràcies per explicar-nos-ho. Ja ho veiem, arrenquen aquests actes commemoratius, i aquest en concret, que també ens convida a resseguir els fils, Mariví, que hi ha darrere aquests objectes quotidians i que potser a vegades ens costen de veure. I aquí sí que realment, veient el que ens han explicat, cada objecte ens pot marcar i portar-nos a la nostra infantesa com a mínim. Gràcies, Jofre, bon cap de setmana. El restaurant Resquits de Golmés acollirà aquest vespre l'entrega dels Premis Maria Mercè Marçal, una edició especial dels guardons que arriben al seu 25è aniversari. I per això es prepara un acte amb l'espera que s'apleguin entre 400 i 300 i 400 persones del món de la cultura i la literatura. Escoles també i associacions. Però anem directament cap al restaurant Resquits per donar-li la benvinguda al Nil. Al Nil, aquí al Connecta Lleida Pirineus. I explica'ns una mica, Nil, esteu ara mateix al restaurant 8, perquè encara falta una horeta perquè comencin a arribar tots els convidats. Bona tarda. Sí, és així, Mariví. Bé, com veieu, aquí darrere s'estan acabant de fer els darrers preparatius de l'acte, perquè d'aquí poc menys d'una hora es dirà qui és el guanyador o guanyadora del Premi de Poesia Maria Mercè Marçal, un certament que enguany arriba al quart de segle. És una referència del món de la poesia arreu dels països catalans, i així n'hem parlat amb el president del Consell Comarcal, Rafael Penedès. Bé, doncs valorem molt positivament haver arribat al 25è Premi de Poesia Maria Mercè Marçal, perquè el premi aquest ho fem en el decurs d'un sopar, un sopar literari, al qual hi ha gent de molts col·lectius i del món de la cultura i de la literatura, i això ha estat gràcies, doncs, a que hi ha molts escriptors i escriptores de qualitat, s'han presentat moltes obres, continuen presentant-se obres. Fins i tot avui també hi ha una part dedicada, doncs, al Sol del Pla, la qual és il·lustració i lectura de poesia per la part de nens i nenes amb edat escolar, i això s'ha llançat a tota la comarca. Cada any tenim molta poesia de gent que puja, i per tant això d'aquí és tenir un recurs, no?, i un futur de poetes i de poetesis.
Tal com ha explicat el president, durant l'acte els alumnes d'escoles i instituts de la comarca llegeixen poemes durant aquest sopar literari. Aquest any, enguany, com el 2004, li torna a tocar al ZERP Laucen. Per això ens acompanya la directora d'aquest centre, la Núria Salvia. Com treballeu l'obra de Maria Mercè Marçal a l'aula? Bé, de fet, el que treballem nosaltres és la poesia i utilitzem, suposo que com moltes de les escoles de la comarca que ens sentim propi, doncs, aquest certamen, doncs, l'excusa del concurs literari per treballar la poesia a l'aula com a tipologia textual. Perfecte, i aquí tenim un exemple d'aquestes poesies que es llegiran avui, poesies guanyadores del Premi Maria Mercè Marçal. L'horitzó, de Marta Novell Prats. Navegant, però en el mar em porta, sense brúixola, mirant sempre el mateix punt fix. Les onades són la meva única companyia, juntament amb el so marí. Fins i tot les he contades, ja en porto més de 1000. Si voleu veure la continuació, serà aquesta nit al Premi Maria Mercè Marçal. Fins aquí, i esperem que siguin 25 edicions i moltes més. Gràcies, Nil, felicitats per la connexió i gràcies per la complexitat, perquè saben que teníem molt poc temps perquè puguem parlar tots els nens. Gràcies a tots per estar avui amb nosaltres i bona entrega de premis. Gràcies, bon cap de setmana. Punt final al Connecta Lleida Pirineus d'aquesta setmana. Tornem demà. No, demà no, que demà és dissabte. Demà no tornarem, però sí la setmana que ve. Que voleu tornar a veure'ns? Doncs entreu a la xarxa Més, i aquí tindreu tot el contingut de Lleida Televisió. Adéu-siau.